La Fira del Comerç ha servit de punt de trobada entre l'Associació de Comerciants, l'Ajuntament i Caixa Popular per renovar el conveni que mantenen les tres parts. Es tracta d'un conveni de col·laboració firmat ara fa 2 anys i que permet que l'entitat bancària faciliti als comerços associats millors condicions en la seva relació amb esta caixa. També als clients una targeta per al pagament fraccionat sense interessos sempre que es compra el comerç local. Se crea aquesta targeta a través de Caixa Popular i l'Ajuntament participava i l'Associació de Comerciants també se nutria de tots els avantatges. Al final el conveni el que ve a dir és que ens obliga a les tres parts a col·laborar per a dinamitzar el comerç en la Pobla, cada un des de la seva perspectiva. Jo crec que ens ha funcionat molt bé i avui el que han fet ha sigut que traspassar-ho al paper, que jo crec que també és important, i deixar constància de tot el treball que ja venim fent. El conveni que s'ha renovat obliga a l'Ajuntament, a l'Associació de Comerciants i a Caixa Popular a col·laborar per millorar el comerç local.